Hola, molt bon dia a totes i a tots. Gràcies per acompanyar-nos. De fet, en aquests temps d'incerteses, Catalunya té la sort, sens dubte, de comptar amb un valor segur, que és el sector agroalimentari. Ho hem explicat en multitud d'ocasions. De fet, durant el confinament forçat per la crisi sanitària de la Covid-19, els catalans i les catalanes hem augmentat la preferència pels productes locals, també per les botigues de proximitat i també pels aliments frescos i de qualitat, segons, òbviament, les dades d'hàbits de compra que vam presentar el novembre passat. Valor segur també són els productes ecològics i avui volem parlar d'això i posar-los una vegada més de relleu. La producció agroalimentària ecològica any rere any ens dona bones notícies. Tant la producció com el consum segueixen augmentant cada any. Deia, d'això va la roda de premsa d'avui. Un any més us presentem el balanç de la producció ecològica a casa nostra. Les dades que avui presentem segueixen la tendència clara d'increment de la producció ecològica a casa nostra, a Catalunya. Com ja va sent habitual, cada any hi ha més agricultors, cada any hi ha més ramaders, elaboradors i comercialitzadors que aposten per aquest tipus de producció. Tot i que el 2020 ha sigut un any marcat per la pandèmia, la producció ecològica de Catalunya ha continuat creixent i alhora també diversificant-se. Vull saludar, que avui m'acompanyen, el president del Consell Català de la Producció Agroalimentària Ecològica, del CCPAE, el senyor David Torrelles, que de seguida entrarà més al detall de les dades, i també saludar l'Elisenda Guillaumes, la directora general d'Agricultura i Ramaderia d'aquí al departament, i que també ens farà una radiografia, deixeu-m'ho dir així, de la producció agroalimentària ecològica al nostre país. Com a resum, i així a grans titulars, remarcar que durant l'any 2020 la superfície certificada com a ecològica va créixer un 12%, fins a superar les 256.000 hectàrees, més del doble de les que hi havia fa només 6 anys. Aquesta superfície representa aproximadament el 10% del total de superfície ecològica estatal i l'1,7% de la superfície ecològica total de la Unió Europea. També cal remarcar que augmenta el nombre d'operadors ecològics catalans, que en aquests moments ja arriben gairebé als 4.500. Això és un 8,4% més que l'any anterior. El conreu ecològic majoritari segueix sent la vinya, que durant l'any 2020 ha reforçat encara més el seu lideratge dins el sector que avui ens ocupa, dins el sector ecològic, amb un increment de la superfície certificada del 27,5%. Amb aquest creixement, la vinya ecològica val a dir que ja representa aproximadament el 42% del total de la vinya al nostre país. La ramaderia ecològica, en aquest cas, també segueix a l'alça i durant l'any 2020 s'han superat les 1.000 explotacions ecològiques. Durant l'últim any destaca el creixement del 23% en el nombre de caps de bestiar ecològics, tant del sector de l'avicultura de carn com del porcí o del boví de llet. També és remarcable el creixement, en aquest cas gairebé d'un 40%, 39%, del nombre d'arnes d'apicultura ecològiques, que també volem posar en valor. De la mateixa manera, la indústria alimentària ecològica també creix i ja hi ha més de 2.400 empreses dedicades, en aquest cas, a l'elaboració, importació i o comercialització de productes ecològics. Augmenta un 6,49%. Les dades del CCPAE referents a la facturació també confirmen aquesta tendència positiva. La facturació dels productes agraris ecològics a finals del 2019, que és en el fons el darrer exercici que hem comptabilitzat, va arribar als 808 milions d'euros, amb un creixement del 16% en relació a l'any anterior. Tot plegat és un reflex d'una sensibilització social i d'un canvi d'hàbits creixent de la ciutadania. Això ho constata el baròmetre de percepció i consum dels aliments ecològics de l'any 2020, dades que vam donar l'octubre passat. El 60% de la població catalana consumeix productes ecològics i els que ho fan setmanalment, en aquests moments, ja arriben al 34%. Val a dir també que la Unió Europea ja fa temps que assenyala la necessitat d'establir un pacte entre les institucions europees i alhora també la seva ciutadania, un compromís per donar resposta als desafiaments, que són molts, i que afecten el clima i, òbviament, també afecten el medi ambient.
El Pacte Verd Europeu és la resposta europea a tots aquests desafiaments i ens demana alhora un esforç col·lectiu per transformar l'economia i la societat en un camí més equitatiu i alhora, com no pot ser d'altra manera, molt més sostenible. I un d'aquests elements claus per a aquesta transformació té molt a veure en treballar per un sistema alimentari just, per un sistema alimentari també saludable i respectuós amb el medi ambient a través d'una estratègia orientada a l'obtenció d'aliments, tots ells sostenibles i també segurs, nutritius i de qualitat. I en aquest sentit hi ha també la necessitat, una necessitat, val a dir, urgent de reduir la dependència de plaguicides i antimicrobians, reduir l'accés de la fertilització, augmentar l'agricultura ecològica i alhora millorar el benestar dels animals i revertir la pèrdua de biodiversitat. La transició, doncs, cap a aquests sistemes alimentaris sostenibles no és només una necessitat, val a dir que també és una enorme oportunitat econòmica pel nostre sector, pels agricultors, pels ramaders i pels aqüicultors, i també per les empreses transformadores d'aliments i les de serveis alimentaris. I la producció ecològica, sens dubte, té un rol, té un paper ben clar dins d'aquesta estratègia. Vaig acabant. El Departament d'Agricultura ve executant plans d'acció per fomentar la producció i el consum ecològic al nostre país des de fa anys, de fet des de fa molts anys. Aquest any, però, impulsarem un procés de participació amb tots els agents sectorials per impulsar un pla que permeti donar continuïtat al creixement de les produccions i alhora també al consum d'aliments ecològics a casa nostra, seguint la direcció marcada, com no pot ser d'altra manera, per la Unió Europea en el Pacte Verd i també en l'estratègia Farm to Fork del camp a la taula. I en aquest nou pla d'acció, que pensem que estarà llest l'1 de gener del 2023, coincidint també amb l'inici de l'aplicació del nou marc normatiu europeu per la producció i l'etiquetatge dels aliments ecològics i del desplegament també de la nova política agrària comuna, volem implicar altres departaments i administracions del nostre país per aconseguir bàsicament un objectiu, que és una major efectivitat i, sobretot, transversalitat de les actuacions. I, finalment, també vull posar en valor el nou pla estratègic, ja ho hem fet moltes vegades, el nou pla estratègic d'alimentació del nostre país, de Catalunya. Un pla que vàrem aprovar recentment, la creació del Consell Català de l'Alimentació i el futur Pacte Nacional per la Política Alimentària de Catalunya. Totes aquestes eines, totes elles, han de contribuir també al desenvolupament present i alhora també al futur de la producció agrària ecològica catalana i alhora també mantenir la seva posició, com no pot ser d'altra manera des del nostre país, la seva posició d'absolut lideratge. I dit això, i sense més preàmbuls, després ja passarem a les preguntes, ara dono pas al president del CCPAE. Bon dia a tothom, gràcies, honorable consellera. Tal com ha dit l'honorable conseller, malgrat la crisi del Covid i la pandèmia, el sector ecològic ha creixut i aquí passem a donar unes quantes dades ràpides del creixement i l'evolució que hem tingut. Hem tancat el 2020 amb 4.496 operadors, que això representa un 8,39% de creixement. El 2019 cal dir que vam tindre un 7,49, un punt menys, i gairebé un 12%, un 11,92, amb 256.583 hectàrees. Passem a desglosar una mica l'apartat aquest. Aquí veieu les gràfiques. Per Barcelona, 186 operadors, per Girona, 35, per Lleida, 36 operadors més, per Tarragona, 91 operadors més. Tipus d'activitat d'operadors per producció ecològica. Veieu que els productors vegetals és el que tenim més, amb 1.393, amb un creixement de 300 dels operadors, amb 18 vegetals. Passem al tipus d'activitat d'operadors. Aquí veiem el formatge ja, tal com està distribuït. Veiem que la producció vegetal és la que més tenim, producció ramadera amb un 13,5% i els elaboradors amb un 25%. Llavors, a part de no anirem a especificar tant. Ja tindreu la informació mitjançant les web. Anem
A la superfície d'agricultura ecològica per províncies, la demarcació de Lleida és la que té més hectàrees, amb 139.639 hectàrees, que representa un 18,8%. La segona demarcació és Girona, amb 49.822 hectàrees. La tercera és Barcelona, amb 45.055 hectàrees, també que ha tingut un creixement d'un 6,34%. I Tarragona, que és la quarta, és de 23.467 hectàrees de creixement, amb un creixement d'un 8,26%. Aquí ja passem al tipus de cultius. En agricultura ecològica, com bé dit l'honorable consellera, la vinya és la que té més important, amb un 47%, les oliveres amb un 17%, cereals i lleguminoses per gra. L'agricultura catalana també, mediterrània, té aquest sentit també. La vinya és molt important dins de tota la producció agrícola convencional i ecològica, és la vinya, l'olivera i cereals i lleguminoses. Llavors tenim fruits secs, guaret, això són produccions vegetals. Aquí ja saltem cultius de vinya, desglosarem els dos cultius més importants, que són la vinya i l'olivera, una mica per demarcacions. Veiem que la vinya a Barcelona és la que té més hectàrees, amb 12.352 hectàrees, amb un creixement d'un 28%. Lleida té 1.000... perquè aquestes petites no les veig. Ara. Tarragona amb 8.593 hectàrees, la segona. Lleida amb 2.146. Lleida l'any 2020 ha doblat la seva superfície a 1.037 hectàrees, de 2.146, i Girona 967 hectàrees. Cal dir, en el cas de les oliveres, a Lleida hem tingut un petit descens, però encara és la d'això més productora de Catalunya, la demarcació, amb 4.793 hectàrees. Tarragona amb 3.353 hectàrees, Barcelona amb 456 hectàrees i Girona amb 258 hectàrees. Passem al desglossament del sector ramader. El creixement també ha sigut important enguany. Tenim 1.017 explotacions, on veieu que aquí el formatge. El vaquí de carn és el que té més importància, amb un 52%, l'equí, el boví, cabrum, avicultura d'ous, avicultura de carn. També cal dir les abelles, com ha comentat l'honorable consellera, i també el porcí va creixent, ja en tenim 16 explotacions, quan fa uns anys que no en teníem. I aquí passem a explotacions ramaderes ecològiques ja per demarcacions. Lleida, tenim 442 explotacions ecològiques, a Girona 336, a Barcelona 206, i a Tarragona totes han creixut al voltant d'un 14, i a Tarragona 33, que està igual que està l'any passat, no ha creixut ni ha baixat. Anem a les activitats agroindustrials. Aquí veurem el formatge, que està molt més repartit, però els punts més d'això són la comercialització, el que tenen més important, els cellers, que la fabricació i envasament de productes de vins i caves i espumosos. Llavors hi ha l'etiquetatge amb el formatge, que hi ha moltes activitats, perquè hi ha des dels xocolates, hi ha el cafè. I aquí veiem les activitats industrials ja també com ha fet contínuament per províncies. El creixement total és de 6,49 amb 2.411 activitats. Barcelona en té 1.329, Tarragona en té 452, que aquí és la segona, Lleida 370 activitats i Girona 250 activitats. Aquí ja anem a parlar ja del volum de diners que comporti. Cal dir també que
El volum de facturació no és el valor de mercat, és el valor de les facturacions i mercaderies corresponents a les declaracions que fan els operadors inscrits. I també les dades corresponen al darrer any tancat pel que fa a declaracions d'activitat dels operadors, és a dir, 2019. 2020 ho tancarem durant l'exercici anual d'enguany. Com veiem aquí, hem tingut un creixement d'un 15,83% al 2019 i el volum total és de 808 milions d'euros. Com veieu en la gràfica, que això va pujant i enguany va pujar, el 2019 va pujar una mica més. Aquí anem ja al destí de ventes, veurem que Catalunya encara és el més important, amb un 45% de les vendes, amb 321 milions d'euros. Llavors tenim la Unió Europea i el destí Unió Europea i destí Espanya, que estan molt igualats, amb un 22 i un 23%, i el destí de fora de la Unió Europea és un 10%. Aquí van baixar un 10%, van baixar les ventes al destí de la fora de la Unió Europea, a la destinació de fora de la Unió Europea. Passem a inspecció i certificació. L'activitat d'inspecció, veurem aquí, hem tingut 548 expedients d'inscripció nous, 315 expedients d'ampliació i 3.956 expedients de seguiment reals. Hi ha les visites aleatòries, 274 i 42 de dirigides. Les analítiques realitzades durant aquest any, veurem que aquí tenim 391 analítiques a 259 operadors, un total d'un 5,76% dels inscrits, quan la normativa europea ens obligava el 2020 a un 2%. Aquí vam superar fent un 5,76%, com he dit abans. Sí. Aquí veurem una mica, aquí en la gràfica aquesta, veurem la presa de mostres com ara en presència d'antibiòtics a productes animals, es van prendre 6 mostres i va sortir un positiu, les més significatives, els multiresidus organoclorats i organofosforats, en 333 mostres, va sortir 57 positius. Ja anem al mapa de previsió d'inspeccions previstes ja per comarques de l'any 2021, com veureu aquí. S'han planificat un total de 4.632 inspeccions de seguiment, de certificació, un 11% més, gairebé un 12%. A aquestes xifres se li sumaran al llarg de l'exercici altres tipus d'inspeccions que s'hauran de programar, ja sigui nova inscripció, ampliacions o acreditacions específiques. A l'activitat de certificació, el 2020, veurem que tenim productes autoritzats 17.452, certificats emesos 7.122 certificats emesos, 7.755 informes valorats contra el comitè de certificació, 73 retirades d'indicacions protegides, 117 propostes d'expedients sancionadors i 10 suspensions cautelars. Les auditories rebudes pel Consell, auditoria interna i auditoria d'ENAC, Pla Nacional de Control Oficial, auditoria del sistema econòmic i financer, rendir comptes d'Intervenció General, Departament de Vicepresidència i d'Economia i Hisenda, rendir comptes a Sindicatura de Comptes i informes puntuals del DARP. Llavors, a l'apartat de promoció i comunicació, fem activitats a fires nacionals i internacionals, com pot ser Biocultura, Biofac, Ecosalut. També col·laborem a la Setmana Bio. Llavors som membres d'organismes estatals i internacionals com ara Intereco, que és l'associació que agrupa les autoritats públiques de control de la producció agrària ecològica d'Espanya, EOC, Consell Europeu de Certificadors Ecològics, i també hi ha IFOAM, també som socis d'IFOAM, que és la Fundació Internacional per l'Agricultura Ecològica Orgànica. També tenim col·laboracions i convenis
amb la Diputació de Barcelona, Vidassana i Llotja-Pai. I fins aquí, doncs, TCPAE certifiquem, bé sabeu, certifiquem aliments ecològics, produïm futur i mengem futur. Aquest seria el nostre lema. Passem la paraula a la directora general d'Agricultura, Ramaderia i Pesca, no, d'Agricultura i Ramaderia, i a la gent de Guillaumet. Gràcies. Bé, bon dia a totes i a tots. Moltes gràcies. Jo primer passaré unes diapositives de dades, però les passaré molt ràpid perquè ja han fet esment, han destacat la consellera i el president algunes d'elles. A nivell de creixements, ja hem vist que el creixement és en augment en aquest any 2020 i aquí només hem volgut destacar aquells sectors més estratègics, entre els quals ja s'han destacat dades com el de la vinya, que ha incrementat un 27,5%, o el dels fruiters ecològics amb un 18%, i també a nivell de caps de bestiar amb el 23%. A nivell de superfície també han comentat les dades, només volia esmentar en aquesta gràfica aquest creixement exponencial que es veu en els últims anys. Pel que fa a la superfície, sí que volia fer només un matís, perquè després té transcendència amb el que comentaré després, de les gairebé 257.000 hectàrees que s'han comentat, destacar que hi ha una part que consideren més o menys un 10%, que és el bosc, matoll o tot el que seria recol·lecció silvestre. Per tant, ens queda el que seria la superfície agrària útil serien aquests 230.254 hectàrees, que aquestes és una mica l'objectiu de la Unió Europea a l'hora que es marca d'incrementar la producció agrària ecològica, i del que és la superfície conreada són aquestes 68.138 hectàrees, que això en realitat a nivell de percentatge, i ho hem fet amb dades del 2019 perquè no teníem les total del 20, representa un 5,5% de la superfície conreada ecològica respecte al que seria la convencional. Pel que fa a la superfície total, el que sí que volíem destacar en aquest punt, veiem aquest increment de la superfície ecològica respecte al que seria la superfície ecològica de l'estat espanyol. Actualment pràcticament suposem el 10% de la superfície ecològica de l'estat espanyol. Dir que som la tercera comunitat autònoma després d'Andalusia i Castella-La Manxa. I cal posar també en valor a nivell mundial la ponderació, perquè Espanya és el tercer país a nivell del món a nivell de superfície agrària ecològica després d'Austràlia i Argentina. Per tant, era destacar una mica el pes que té a nivell de Catalunya la superfície agrària ecològica a nivell mundial. Per altra banda, a la situació de l'agricultura ecològica ja han destacat les dades. A l'esquerra hi ha aquest gràfic de ponderació i que ja han passat també algunes dades al CCPAE més específiques, però sí que volíem destacar aquesta pastilla més gran, que és la part de pastures, prats i farratges, que representen el 69,8%. I després ens trobem la resta de sectors. I a la dreta tenim el que seria la importància de cada conreu respecte al mateix conreu a nivell convencional. Per tant, aquí tenim dades del 2019 i veiem que la vinya suposava un 32,9% respecte al total de vinya a Catalunya, i com ha dit la consellera i el president, enguany ja estem en un 42%. Aquest 2020 hem arribat a un 42% de la vinya que ja es produeix en ecològic. I aquí es poden veure la resta, que per exemple els fruiters, malgrat haver tingut un increment del 18%, només representa un 3,3% del que seria la producció total. Per què vull destacar el tema de les pastures? Perquè va molt relacionat després amb el que seria la ramaderia extensiva. La nova normativa europea, que entrarà en vigor l'1 de gener del 2022, posa molt èmfasi en aquest punt, perquè un dels canvis destacats en aquesta normativa precisament és que es vol anar cap a una alimentació animal regional. I, de fet, els percentatges que marquen és que si fins ara un 60% de l'alimentació havia de ser de proximitat, aquest percentatge, en el
cas d'herbívors passa al 90%. I en el cas d'altres espècies, doncs actualment teníem un 20% i aquest passa a un 60% de l'alimentació que rebin els animals de la ramaderia ecològica hauran de provenir de la mateixa explotació o de la regió. I aquí tenim les dades a nivell de ramaderia, que com ja han dit, aquest 2020 hem superat ja les 1.000 explotacions i una mica l'objectiu que ens marquem és continuar incrementant, però sobretot buscar aquesta connexió amb el que seria la base territorial. No només per tenir alimentació de proximitat, sinó per tot el que és a nivell de la gestió de les dejeccions ramaderes d'aquestes explotacions. Aquí tenim el mateix amb el que seria el ponderatge a nivell de sectors, que com han dit el més important a Catalunya a dia d'avui és el boví de carn, i a la dreta també tenim el que seria la importància de la ramaderia catalana sobre el total de la convencional, amb dades del 2019. Com veieu, a nivell de ponderació, l'oví de llet i el caprí de llet són aquells que tenen un percentatge relativament important de producció ecològica versus el total, i, evidentment, també hi ha altres sectors que han crescut molt, com és l'avicultura de carn i de posta, el porcí o el boví de llet, però que en representació del que seria el total de producció ramadera a Catalunya, el percentatge encara és relativament baix. Pel que fa a l'evolució dels operadors ecològics, com hem dit, el percentatge respecte a Espanya ja estem a un 8,8%, pel que fa a la producció primària, és el percentatge més baix, estem a un 7% del que seria agricultors i ramaders, i el que sí que voldria destacar en aquesta diapositiva és la importància sobretot del sector secundari i terciari, perquè tenim un percentatge important en quant al que seria respecte d'Espanya, amb un 26% de comercialitzadors, un 25% d'elaboradors i un 33% d'importadors. I això nosaltres creiem que és important. De fet, Catalunya és la comunitat autònoma amb més operadors, i ja hem mantingut aquesta posició des dels principis del desenvolupament del sector ecològic a Espanya. I per què li donem molta importància? Perquè creiem que connecta molt bé tot el que és la producció ecològica amb el consum i, per tant, donem aquest valor afegit al que seria tota la cadena i, sobretot, el que és el producte local. Pel que fa al Pla d'Acció Ecològica Europeu, ja ho ha comentat la consellera també, tenim un pacte verd, que sabeu tots, que afecta a tots els sectors, però que fa un èmfasi especial a què és el sector de l'agricultura i que l'objectiu principal és la producció d'aliments amb sistemes de producció més sostenibles. Aquí especifica concretament un dels objectius que es marquen, que és que almenys el 25% de les terres agrícoles de la Unió Europea, i es refereix a aquesta superfície agrària útil que comentava abans, que estiguin certificades com a ecològiques el 2030. Per tant, a nivell de números, Catalunya actualment, comptant les pastures, estem a un 17%, per tant ens cal incrementar, però perquè us feu una idea, a nivell europeu la mitjana està actualment a un 8%. Això vol dir que hi ha un camí important a recórrer. Per tal d'aconseguir aquest objectiu, aquest pla d'acció defineix sobretot 3 eixos i 23 accions per aconseguir aquests objectius que es marquen. Aquests 3 eixos és impulsar el consum, sobretot en temes d'informació, formació, comunicació, traçabilitat i confiança de cara al consumidor, estimular la contractació pública, etc. Pel que fa a augmentar la producció, aquí hi haurà un acompanyament important amb tot el que és la nova PAC, o sigui, la nova política agrària comuna, en què ha d'apoyar aquesta transformació cap a la producció ecològica. I com no pot ser d'altra manera, seguir millorant la sostenibilitat del sector, una mica predicar amb l'exemple, i per tant aquí el que també es treballarà és amb el que seria la reducció de la petjada climàtica en general, incrementar rendiments i per tant en aquest punt hi té molta importància tot el que seria la innovació i la recerca. Aquí veiem la superfície agrària útil ecològica respecte al total, per tant, com us deia, Catalunya, amb les dades del 2018 que teníem, és un 17,8% i a nivell d'Espanya un 9,7% i a Europa, la mitjana d'Europa de la superfície agrària total, és aquest 8,5%.
Aquí comentar que hi ha països europeus, com Àustria, per exemple, que ja estan al 25%, d'altres que estan al 2 i poc, per tant, encara tindran més feina. Pel que fa al pla d'acció que hem comentat de la producció agrària ecològica a Catalunya, que el període seria 2021-2027, aquí el que volíem comentar és que finalitza el que és el pla de foment que teníem aprovat fins a dia d'avui, però no finalitza del tot, sinó que hi ha actuacions que es continuaran portant a terme en aquest període transitori entre 21 i 22, on es farà la redacció del nou pla d'acció, que, com ha dit la consellera, interpel·larem a altres departaments i organismes de Catalunya, perquè volem que sigui un procés participatiu on intervinguin tots els actors i també que això vagi en línia i encarrilat amb el que seria el Pacte Verd, amb l'estratègia del camp a la taula i també l'estratègia de biodiversitat, però també amb el que seria la nova PAC que entrarà en vigor l'1 de gener del 2023. Dins d'aquest pla de foment que teníem fins a dia d'avui, està a la pàgina web i el podeu consultar, hi ha els diferents eixos i simplement volia destacar algunes de les activitats i accions que es porten en aquest pla de foment i que tindran continuïtat. Un d'ells és la Setmana Bio. Sabeu que la Setmana Bio l'estem organitzant des del 2013. Concretament aquest programa el que vol és aplega un conjunt d'activitats arreu del territori de Catalunya amb l'objectiu de promoure i donar a conèixer el que és la producció i l'alimentació ecològica entre la població. Altres accions del pla de foment i que també hem destacat algunes dades és aquest baròmetre que es fa de percepció dels consums de l'alimentació ecològica. Això es va fer el 2020, generalment es fa bianual i les dades que hem destacat és que hi ha un 60% de la població que almenys ja ha provat alguna vegada el que serien productes ecològics. Per tant, creiem que és una dada rellevant. I també, setmanalment, un 34%. Són dues dades que incrementen versus el darrer baròmetre que s'havia fet. Les dades d'aquest baròmetre també les podeu trobar a la web i estan desglossades per franges d'edat i un seguit de preguntes que es van fer a més de 1.600 entrevistes. Després, com us deia, creiem que és important tot el que és el tema d'ajuts a la recerca i a la innovació per aconseguir objectius d'incrementar rendiments, d'estudis de tot el que seria els insums d'una explotació agrària. En aquest sentit, dir-vos que el Departament ja fa anys que treu aquest ajut per la recerca. El 2020 vam incrementar a 150.000 euros i aquest 2021 es van presentar 27 projectes sobre els quals s'ha hagut de fer el tema de priorització i tenim 9 projectes finalistes que s'estan portant a terme. Altres tipus d'ajuts, tenim el que serien els ajuts agroambientals de l'agricultura i la ramaderia ecològica, que aquests ja són els que pengen del PDR actual i que pensem que agafaran més força de cara a la nova PAC. En aquest sentit, per donar unes dades del que seria la campanya 2020, s'han donat ajuts pel valor de 8 milions d'euros en el cas d'agricultura i de 6 milions d'euros en el cas de la ramaderia. I després també volem destacar el que és l'Observatori d'Agricultura i Alimentació Ecològica. Aquest observatori es va crear el 2010, també tenim totes les dades a la pàgina web. Concretament hi ha 42 fitxes d'anàlisis agrupades per sectors i aquí el que pretenem és facilitar dades al sector i a la població en general perquè es fa un anàlisi exhaustiu, sobretot de l'evolució del que són les produccions, del consum, i és una eina, creiem, que és molt útil pel sector. I aquí finalitzo i us deixo amb el que seria el portal web de la producció agrària ecològica del Departament d'Agricultura, on trobareu totes aquestes dades que us he comentat de manera més desglossada i molt més extensa. I ara, si us sembla, passaríem a les preguntes. Sí, obrim el torn de preguntes. La primera aquí és presencial, aquí a la sala d'actes del DARP, l'Oriol Urrutia, de Bioeco Actual. Hola, bona tarda. Bon dia. La primera pregunta és pel senyor Torrelles.
És en referència a la part d'auditories que ha comentat, i la pregunta és en relació en el context de pandèmia i tal com estan evolucionant alguns països europeus, com els comitès de certificació d'Alemanya, cada vegada apostant més per la digitalització, en quina mesura vostès estan tenint-la en compte i incloent mètodes satelitals, combinar les auditories físiques amb la digitalització de tot el procés, etc. Quan va haver la confinació, la primera confinació, vam estar 2 mesos sense poder fer inspeccions in situ. Però llavors aprenem ara a l'operador, li demanem que ens preparo, abans de fer la inspecció in situ al seu camp o als seus magatzems, que prepara la documentació per ser la inspecció més curta, però les inspeccions s'han de fer visitant el territori i sempre prenent totes les mesures i els EPIs corresponents a les conseqüències, perquè no hi hagi conseqüències després. No sé si t'he contestat. Ha sortit recentment a Alemanya, que cada vegada s'està fent servir més, el fet d'aplicar, per exemple, la digitalització amb dades satelitals dels cultius, que em sembla que es fan en altres sectors i en l'ecològic no s'havia fet fins ara, i veient el creixement que estem tenint en superfície també aquí a Catalunya, si és una cosa que potser vostès poden considerar de cara al futur, d'apostar per aquestes noves tecnologies per ajudar els productors també a agilitzar tots aquests processos i a fer que puguin tenir el creixement que ells necessiten amb l'agilitat que requereixen els processos. No sé si és una cosa que vostès poden considerar, tenint en compte que és una cosa que s'està desenvolupant a nivell europeu i que aquí a casa nostra em sembla que encara no s'ha fet. Estem treballant en la transformació digital i estem treballant, sí, també. D'acord. Seguim amb més preguntes aquí des de Zoom. L'Eva Martínez, del diari Segre. Endavant. Hola, bon dia. Si m'escolta? Em podeu escoltar? Sí. Jo volia preguntar per 2 coses que m'han sobtat en el cas de Lleida. Una és en el cas de la vinya, que s'ha doblat la superfície, com ho podeu explicar, i una altra el tema de l'olivera, perquè en l'olivera no és que l'any passat hagi baixat, sinó que estem portant ja una tendència, perquè m'ha semblat que portem ja 3 anys de caiguda. I una tercera pregunta, si em podeu explicar com està el tema de preus, perquè fa molts anys es deia que el producte ecològic era més o menys un 40% més car per al consumidor que un producte convencional. A veure si amb el pas dels anys aquest percentatge ha baixat o no. En el cas de la vinya, sabem que a Lleida tenim unes finques molt importants en vinyes, s'han donat d'alta al sector ecològic, per això hem doblat la superfície d'hectàrees a la província. Al sector olivera anem baixant perquè sabem bé que a Lleida la producció d'olivera està centrada bàsicament al Segrià i a les Garrigues, que la població activa està molt envellida i la gent se va jubilant. De totes maneres, la gent quan se dona de baixa no ens explica per què es dona de baixa. Se dona de baixa i tal. Però considerem que és aquesta situació. La tercera pregunta és que no l'he entès bé. El tema dels preus. Quan jo com a consumidora vaig a comprar un producte ecològic, normalment es deia que, no sé, qualsevol producte ecològic era un 40% més car que un producte convencional. Aquest percentatge ha variat o encara estem més o menys així? El produir ecològic és més costós, és més car de produir ecològic. Per la pèrdua de producció, per la mà d'obra, s'emplea més mà d'obra a l'hora de producció. Llavors també depèn dels canals de comercialització que hi ha hagut després de la producció, perquè si hi ha molta venda directa, cooperatives de consum i grups de consum que s'associen, llavors els preus no són molt més elevats que el convencional. A vegades que van molt a la part. Partim de la base que el que he de produir és
és més costós econòmicament. Quan, més o menys? O hi ha un percentatge No t'ho o és sabria, molt divers? no t'ho sabria dir, els percentatges que hi ha. Va. Molt bé, gràcies. De res. Molt bé. Una altra pregunta de la Noelia Caselles, de Catalunya Ràdio. Endavant. Hola, em sentiu? Sí. Sí? Mira, una pregunta per la consellera o per la directora. Heu parlat d'un 3% de producció ecològica en fruita i un 0,1% en porcí, que serien dos dels sectors més importants a nivell agrari a Catalunya. No sé si es treballa d'alguna manera per augmentar la producció ecològica en aquests sectors en particular. I pel senyor Torrelles, he vist que parlava de 117 propostes sancionadores l'any passat. No sé si podria explicar una mica de quin tipus d'infraccions parlem. Contesto jo primer? Sí, ja estàs aquí. T'ho miro aquí, t'ho explicaré millor, m'ho miraré aquí. Això són propostes d'obertura d'expedients sancionadors. Aquí les causes són molt diverses. Les causes poden ser causes de falta de documentació, d'algun positiu, de ventes que no adequades al tipus del balanç. Aquí hi ha moltes causes que porten a la proposta d'obertura d'expedients sancionadors. Sí, bé, de manera molt ràpida respecte al perquè dels percentatges baixets respecte d'altres en relació al porcí i el de la fruita. La primera constatació és que són dos sectors que tenen un volum important al nostre país, tant el porcí com la fruita, i per tant el percentatge és obvi que sigui més petit, però malgrat tot val a dir que quan nosaltres treballem respecte a la implantació de la producció ecològica o quan treballem amb aquest pla de foment o amb aquest futur pla d'acció que estem treballant, ho treballem de manera transversal pel que fa a l'agricultura i pel que fa a la ramaderia en general. És a dir, no estem treballant sectors de manera específica. I si em permeteu una puntualització per afegir una cosa a una pregunta anterior al president del CCPAE, en qualsevol cas sí que és evident, i em sembla que li havia demanat l'Eva, sí que és evident que, i ho ha explicat jo crec que molt exhaustivament la directora, estem treballant molt amb tot el tema d'investigació, estem treballant molt amb tots els temes que ens ajudin a transformar i avançar en aquest sentit, bàsicament perquè la producció ecològica també sigui més productiva, és a dir, que puguem treure més rendiment. Em sembla que també és important considerar-ho. Això segurament també tindrà una vinculació directa amb els preus finals, directes al consumidor. I una altra cosa important també, que també l'ha puntualitzat el president, és justament el tema dels intermediaris. És a dir, la pandèmia ens ha ajudat a veure, i així ho hem comprovat, que els circuits curts, sense cap mena de dubte, i perquè és una regla de 3, diguéssim, doncs ens ajuden també a que aquests preus siguin més assequibles i guanyi molt més el productor i alhora també això, independentment si la producció és convencional o és ecològica, però en qualsevol cas també ens serveix per l'ecològica. I en això també estem concernits, ara també amb tot el pla de reestructuració i amb tot allò que ens arribin, tots aquells fons que ens arribin també des d'Europa, més tot allò que tinguem de fons propis del propi departament, treballar respecte als circuits curts, treballar també respecte a la digitalització i seguir posant recursos, sobretot a la innovació que ens ajudin a fer més productiu el sector en general. Quedava una pregunta pendent des de la sala de Via Actual, de l'Oriol Urrutia. Endavant. Si em permeteu una altra pregunta. Per la senyora Guillaumes, que ha parlat del pla d'acció europeu. Clar, aquest pla dona molt camp lliure als estats membres i facilita o mostra una voluntat de la Unió Europea. Tenint en compte les competències que té la Generalitat, però també totes les coses que sí que pot fer, i amb el que ha comentat de la importància del sector comercialitzador, en comparació amb la resta de l'Estat, Catalunya és supercapdavantera en aquest aspecte,
per ajudar a aquest sector comercialitzador, vostès veuen la possibilitat d'introduir algun tipus de mesura fiscal que ajudi els productors i també ajudi a repercutir en el preu al consumidor final a veure un cost més real dels productes, en tant a tenir en compte totes les externalitats que també tenim a nivell social, a nivell de salut, a nivell de salut dels camps i dels productors? Aquí, com he explicat una mica, la intenció és aquest pla d'acció de la producció agrària ecològica a Catalunya. Comencem a caminar aquest 2021. La idea és fer la redacció d'aquest pla d'acció, però sobretot ens nodrirem d'un procés participatiu amb tots els actors de la cadena de la producció agrària ecològica, en la qual aquest sector secundari i terciari també seran interpel·lats i, per tant, la idea és construir aquest pla d'acció entre tots plegats. Llavors, aquí hem d'anar alineats i per això la idea és començar ara i la idea és tenir-lo ja, diguéssim, vigent, l'1 de gener del 2023, que és quan també entrarà la nova PAC, amb la idea és construir o definir totes aquelles accions que es considerin prioritàries i després, evidentment, definir el com ho farem, perquè al final els objectius que marca el Pla d'Acció Europeu és una declaració d'intencions i et pot donar una idea del com, però s'haurà de concretar el com i després buscar les fonts de finançament. Per tant, la idea és que aquest pla d'acció català, amb les competències que tenim des de la Generalitat, vagi alineat amb el pla d'acció europeu, amb la nova normativa de reglament ecològic i amb la nova PAC, i puguem construir el nostre propi pla d'acció, en el qual, evidentment, aquest sector secundari i terciari també tindran el seu paper. Molt bé. Una pregunta que ens passa per escrit la Lorena Hens de Ràdio 4. Diu, en què es tradueixen aquestes dades positives? Què implica aquest augment del consum de productes ecològics? La idea, com us deia, el que seria el Pacte Verd i també, evidentment, les intencions que hi ha des del Govern de la Generalitat de Catalunya i també és la percepció a nivell de població d'aquesta empatia, diguéssim, pel que seria el canvi climàtic i tota la globalització. Estem caminant cap a el que seria fomentar el que serien sistemes de producció tant agrícola com ramadera, més sostenibles. Llavors, dintre d'aquest paper, el paper de la producció agrària ecològica té un pes important. Per tant, és seguir una mica amb la línia, però com us deia, amb els números, a nivell, per exemple, europeu, que la mitjana actual de la superfície agrària ecològica és un 8,5 i volem arribar a un 25, amb el ritme de creixement que portem fins ara, com a molt d'aquí al 2030 arribaríem a un 10% més. Per tant, si volem arribar al 25, està clar que haurem de posar una marxa més. I, per tant, totes les línies, tant a nivell del que és la política agrària comunitària com altres fonts de finançament, van realment a fomentar, incentivar tots aquests sistemes de producció més sostenibles. Molt bé. I l'última, l'Alba Gros, de la revista Agrocultura. Hola, bon dia. La meitat dels positius que ens heu ensenyat, si no recordo malament, la meitat és per organoclorats i organofosforats. Què passa en aquests casos? Es retira el producte i, d'altra banda, hi ha estudis per netejar els residus d'aquest tipus de contaminants dels nostres sols, perquè, per exemple, el DDT és un organoclorat. I una altra pregunta, si de cas les faig seguides. Gràcies. Com defineix el límit de regió la nova normativa europea? Contesto la primera. Quan se fan analítiques i surt un positiu amb multiresidus, primer es fa un seguiment, bàsicament o 90 tants per cent sempre es deriva que ha vingut d'un veí, una contaminació que et ve de fora de la finca, la gran majoria dels productors fan les coses bé. Llavors, si aquella deriva se determina que l'operador ha fet bé la feina,
La normativa ens diu que si continua donant el certificat, si això no es pot arribar a demostrar, llavors s'hi retiri la qualificació d'agricultura ecològica. T'he contestat? Sí, gràcies. A nivell de regió, no sé, jo no sé com es defineix la normativa europea. Quan entra? La pregunta era quan entra la normativa en vigor. No, com defineixen la regió? Quan vosaltres parleu de regió... La normativa europea parla de producte de proximitat a nivell de regió o d'explotació. Jo no sé si està definit. No, tampoc, no sé massa per on va aquesta pregunta. Bàsicament és perquè si els productors han de treure el 90% de l'alimentació dels herbívors del límit de la regió, hauríem de saber aquesta regió quina és. Per alimentar la ramaderia. Sí, bueno, que aquí la nova normativa va per aquí, sí, va per aquí, que l'alimentació de la ramaderia haurà de ser bastant regional, parlem de... Estat membre, no? Jo suposo que ho definirà l'Estat membre. Jo em penso que això serà l'àmbit de Catalunya, no sé, això és... Molt bé, doncs... No, només la puntualització respecte a aquesta última pregunta. Entenem que en aquest cas serà l'Estat membre el que haurà de decidir justament com ho defineix exactament. És a dir, que en aquests moments no podem contestar-te amb exactitud perquè en qualsevol cas no depèn de nosaltres. D'acord, gràcies. Molt bé, doncs no hi ha més preguntes, consellera. Molt bé, doncs moltes gràcies, president, directora, moltes gràcies a tots vosaltres, els que ens heu acompanyat presencialment i els que ho heu fet online. A reveure i a la vostra disposició. Gràcies.